Doncs avui sí que tinc el gran honor, i per mi és un gran honor, de presentar el meu profe de català, que és Francesc Carnisser, és historiador, és professor de català i li he d'agrair moltíssim. Crec que amb aquesta xerrada podrem veure el que vull dir d'ell i el que li vull agrair, però abans vull llegir el que vaig escriure als agraïments al meu llibre. A Francesc Carnisser, professor del Consorci per la Normalització Lingüística i historiador, per les seves classes de català i la seva revisió i correcció de la primera part d'aquesta novel·la. Això és el que vaig escriure. Jo, quan em vaig jubilar, vull explicar una mica de història, quan em vaig jubilar, que ara ja fa 7 anys que em vaig jubilar, doncs vaig anar a les classes de català del Consorci, perquè jo volia escriure, i bueno, d'això n'hem parlat molt, Jo volia escriure en català, i pensava que no tenia un bon nivell per escriure en català. Vaig fer les classes de català, però aleshores li vaig preguntar a la Lourdes Pasqual, que jo devia ser la coordinadora, era la coordinadora. No, era una professora. Era una professora, però en tot cas molt amiga meva. Molt veterana també. Molt veterana, molt amiga meva, i vaig dir, escolta, Lourdes, digue'm algú que em pugui donar classes particulars, perquè jo no puc estar en un moment de seguir el que tothom segueix, necessito una persona més, a part de tot, jo tenia 65 anys, vull dir que no és un nivell d'aprenentatge ràpid com quan feia la carrera de Medicina, i llavors vaig tenir l'enorme sort de que el Francesc li anés bé, que després ja no li va anar bé, li anés bé i poguéssim fer classes de català amb el Francesc. Ara estava aquí, he portat 2 coses, un fragment de res, abans de continuar parlant del Francesc i parlant del català, només he portat unes frases al Pío Baroja, perquè després vull, que no sé si s'escau aquí, però en tot cas. El Pío Baroja diuen que no sabia escriure, no sabia gramàtica, i quan anaven, explica Ortega i Gasset, que van anar cap al Cabo de Gata, Baroja anava amb molts llibres i amb moltes coses, i llavors, doncs, en un moment donat va anar, es va reunir amb els companys i van dir: «Lo ven ustedes, no hay cosa peor que ponerse a pensar en cómo se deben decir las cosas, porque acaba uno por perder la cabeza». Yo habría escrito aquí: Aviraneta bajó de zapatillas, pero me he preguntado si está bien o mal dicho y ya no sé lo que se debe decir. Aviraneta bajó de zapatillas, Aviraneta bajó con zapatillas o Aviraneta bajó a zapatillas. Tot i així, el Baroja és, per mi, el gran escriptor del 98, una mica més tard, ¿no? Una altra cosa de Baroja, ¿no? Mucho se ha hablado de lo que mal que escribía Baroja. No comparto esta opinión, casi unánime, porque si ciertamente andaba a bofetadas con la gramática, en cambio decía cosas y las decía con desenfado. Y la cruda sencillez del genio de la raza. Su léxico era pobre, de lo que debemos felicitarnos, porque los tiquismiquis gramaticales y los giros retóricos más bien deslucen las ideas que las aclaran. Don Pío despreciaba la sintaxis. Era un literato sin literatura, y en eso radicaba el valor humano de su obra. Bueno, aquestes 2 frases, que això. Una de les coses, abans de preguntar-te, Francesc, et vull dir amb una de les coses que tu realment em vas ajudar més. Vull dir, d'una de les idees que em vas donar més, jo humilment he intentat donar-la, però la gent no vol tenir idees, no? Tu em vas dir: si vols aprendre a escriure, escriu al diari. Te'n recordes? Sí. Te'n recordes? Sí, sí. Em va dir: si tu vols aprendre a escriure, escriu. Agafes un article a La Vanguardia, doncs qui sigui, i llavors tu li repliques. Per què? I parlàvem d'aquella frase d'aquella persona
disculpi que no li he escrit una carta llarga, és que no he tingut temps de... Disculpi que li hagi escrit una carta tan llarga, és que no he tingut temps d'escriure-li una de curta. Tu, això, eres molt partidari d'això. Jo sí, a més ja saps que sempre poso en boca les paraules d'Unamuno, que deia que per una conferència d'una hora necessitava 10 minuts, per una conferència de 10 minuts necessitava una hora. Exacte, és el mateix. Sí, llavors jo crec que una de les virtuts de l'escriptor és aquesta. És el shrink, no? L'encongir les... Explicar bones històries, i crec que la teva obra és una molt bona història, i explicar-les com són. Sí, com són, i sense una música o unes puntes, no? Unes puntes de coixí que ens adornin la història. Sí, hi havia, no recordo qui ho va dir, un escriptor anglès va dir, un dels problemes de molts escriptors espanyols és que quan escriuen volen demostrar que saben escriure. Ui, això és fatal, També volen demostrar cultura, alguns. Llavors jo crec que una de les teves virtuts, i vull agrair-te molt la teva presentació, una de les teves virtuts és aquesta, és que el llibre condensa i explica molt bé una història, que està molt ben explicada i està ben escrita perquè no té guarniments innecessaris. Bueno, saps que t'ho podré acampar-te tu, Ho saps, això ho saps. Bé, I tu lo sabes. Sí que tu saps perquè hem discutit molt, perquè una de les coses que a mi m'agradava molt que vinguessis, perquè jo deia, per favor, Francesc, vine més, perquè realment teníem allà una tertúlia amb una persona intel·ligent, més enllà de que fossis un professor d'això es fa així, això es fa allà, teníem un toma i daca interessant, no?, sobre el llenguatge, sobre les coses, no? Hi havia unes discussions interessants, perquè sempre són interessants discussions. No, i després jo penso que jo soc molt enemic contrari de la buidor expressiva. La buidor expressiva per mi embruta molt la literatura. La gent que necessita 20 paraules per dir una cosa, que es pot dir amb menys paraules, jo trobo que embafa el text, enfarfaga la lectura. I llavors jo penso que això és una de les idees que et vaig intentar transmetre i que crec que ho vas... Ara, Francesc, si veiessis la meva novel·la, és super concisa. Ara la novel·la que estic escrivint ara, m'he proposat que si una cosa la puc dir en una línia, no la dic en un paràgraf. T'enviaré algun capítol perquè vegis que he adaptat aquesta forma de fer que tu deies, no? Però al màxim, és a dir, al màxim. Em dona un gran plaer poder... I esmerço molt de temps, perquè la gent a l'Ateneu, quan presentes poques pàgines, diuen és que no has fet res. No, vostè perdoni, has fet moltes coses. Sí. Això ja ho vàrem parlar, no? Que jo a vegades et deia és millor posar un bon adjectiu que posar-ne 3 d'insubstancials, o de poc significatius, o de reiteratius. I és millor que el verb englobi l'adjectiu. També, jo tinc una guerra oberta a l'Ateneu amb les perífrasis verbals, no? Perquè per què tanta perífrasi? Per què tant de verb, quan tu tens un sol verb que expressa tot allò, no? Sí, totalment. Una de les coses més importants de l'ofici d'escriure és tenir, ara en diuen el fons d'armari, no? El fons d'armari dels verbs i dels adjectius, dels adverbis que cadascú necessita per expressar allò que vol dir. Doncs, si tens un bon fons d'armari i tu el tens, és molt més senzill, és molt més fàcil dir el que vols dir amb menys paraules, i amb menys giragonses i amb menys voltes. I és que a més avui dia que estem en l'època de la imatge, pràcticament ja no aguantem, això. Abans et comentava, fora d'imatge, que m'havia agradat molt la separació en capítols relativament breus, perquè això jo crec que també va amb els temps, no? Ens ajuda a anar canviant, avui en dia dirien de pantalla, no? Anar canviant d'imatge, d'història, d'espai, de temps, i no tens temps per perdre't, per avorrir-te o per
amb una història feixuga enfoques cap a una altra banda. Sí. A mi m'estan ajudant molt ara, no sé què en penses, però m'estan ajudant a escriure bé, m'estan ajudant les sèries. Les sèries m'estan ajudant perquè jo m'hi fixo, no? Com és que hi ha gent, per exemple, que no llegiria aquest o aquell llibre, però que veuria aquesta o aquella sèrie, no? Llavors em fixo en les sèries, perquè jo crec, a veure què penses tu, Francesc, que ara farem una altra conversa de les nostres que no s'acabaven mai. Què penses tu? Jo crec que les sèries van molt per davant dels escriptors. És a dir, tu, no és només que tu et puguis enganxar amb una sèrie perquè allò és més relaxat i tal. Van per davant dels escriptors les sèries. Jo no sé si... Segurament jo penso que sempre ha estat així, el cinema també ha anat per davant, però és que el cinema es nodreix i les sèries es nodreixen d'escriptors, de guionistes que no deixen de ser escriptors. Llavors jo penso que tenen la sort o l'avantatge de comptar amb experts en imatge. Llavors aquesta interacció, aquesta simbiosi entre experts en explicar, en narrar històries escrites i transformar-les en històries visuals, amb això les sèries i el cinema en el seu dia van aconseguir anar per endavant de la literatura, perquè tenien un camp expressiu més ampli, més obert. I això, la literatura sempre, clar, aquí no podem sortir. Jo aquesta novel·la tinc ganes de fer-la amb dibuixos, tinc ganes de posar-hi dibuixos, però com em va passar també amb les històries de malalts, que també vull explicar una mica aquí, que ara les reedito, les històries de malalts, les reedito. Jo en aquell moment no sabia tant de català, però el meu marit sí que en sabia de català, Lluís Potrony sabia més català, llavors jo escrivia la història i ell la catalanitzava, perquè jo sí que escrivia bé en castellà i a partir d'aquest llibre va ser, com que em dirigia amb un públic català, va ser a partir d'aquell llibre que vaig fer l'elecció de la llengua. Jo podia haver escrit en castellà, és a dir, de fet, jo escrivia en castellà, no escrivia, no publicava, però jo escrivia, tenia l'afició de la literatura, el coneixement dels clàssics, dels espanyols. El corpus que tenim adquirit... Jo veig que hi ha algunes persones que es neguen a llegir en castellà, i això jo no ho entenc. No és necessari. No, i això no... Un exemple surt el Petit Príncep, si saps francès te llegiràs en francès. Exacte, però aquestes estan tots els idiomes quasi perquè hi ha qui col·lecciona Petits Prínceps perquè és com una joia, oi? Però no se t'acudiria pensar que no llegiré en francès perquè no llegir en català, doncs això és el mateix, vull dir... O la rodoreda, per poc que sàpigues, si la rodoreda per poc català que sàpigues no se t'anirà a córrer. No pots limitar el teu àmbit cultural només amb una llengua. Jo crec que es perden moltes coses. Sí. D'altra banda, un incorpora, cada vegada que llegeix en altres llengües, va incorporant també una visions del món diferents, no? Cada llengua són visions del món diferents i la manera d'expressar-lo. I jo penso que això és molt interessant per enriquir-se. Inclús per entendre, per exemple, el típic cas dels poetes de la generació dels 50, que Jaime Gil, Carlos Barral, tots aquests, un dels més importants és Gabriel Ferrater, però Gabriel Ferrater és en català. La gent, diguéssim, que ho llegeix amb una banda d'Espanya que no saben català, no acaben d'entendre aquests poetes, perquè Gabriel Ferrater anava cada dia a l'apartament de Jaime Gil i ells junts parlaven de poesia i feien coses, no? Vull dir, és un component bàsic del grup, no? És que no són compartiments tancats. No, per la gent que fa la part de les llengües, sí, eh? Sí. Si fas la part, si et dediques a dividir per llengües... Perquè hi ha el vessant gramatical, sintàctic, lèxic... No, jo em referia que, per exemple, des del punt de vista de la resta dels castellanoparlants, per exemple, que vulguin conèixer aquesta generació dels 50, és obligat que llegeixin Ferrater, no? Perquè si no llegeixen Ferrater,
Sí. Doncs no. D'altra banda, els lectors de Ferraters catalanoparlants, si no volen llegir Jaime Gil, Tampoc. doncs no, És incomplet. és incomplet. I al capdavall són dues coses que avancen molt juntes, no? Abans que parlaves de les sèries, que m'hi ha fet recordar, a mesura que anava llegint el llibre, jo pensava en una pel·lícula. Tothom t'ho diu, segur. Tothom m'ho diu. Tothom m'ho diu, tothom. Però jo penso també, perquè també, com que és polièdrica la nostra visió de la cultura, aquí també hi ha alguna cosa al cinema. Sí. Hi ha molta cosa. Inconscientment, potser? Inconscientment, sí. Però hi ha molta cosa de cinema aquí. Hi ha molta cosa de cinema, inclús de cinema fantàstic, perquè quan ells dos es relacionen segon com, el capítol de la Reina de les Neus, o ells es relacionen amb la Fata Morgana per allà, no? Sí. Això sí. Hi ha gent, normalment la gent li ha agradat molt. Hi ha gent que no, que diu, ui, és un embolic de personatges que no m'ha agradat gens. M'ha dit gent de la qual jo me'n refio, Sí. I no els hi ha agradat, no? No sé, potser, a què creus que és això? Perquè no hi ha entrat... Què ha passat amb aquesta gent de la qual jo em refio? No gent que es carrega el que escrius, no. Home, en primer lloc és una novel·la que té força personatges. Té molts personatges. Sí. És per un lector mitjà. Sí, és una novel·la que té diversos personatges i no tothom té la... No m'agradaria la capacitat, no? Però no a tothom li agrada anar seguint diversos fils perquè costa d'anar tancant. Clar, costa menys, sí. I sí que és veritat que de vegades quan canvia l'acció, canvia de personatge, o canvia de lloc, o canvia de moment, algú pot perdre el fil. Però jo penso que això normalment és una virtut. Clar, jo també, jo volia una novel·la polifònica. Jo volia una novel·la que sortís la vida. Exacte, si ho centrem tot amb la Susina i el Blai, o amb la branca familiar, doncs jo crec que quedaria coix la novel·la. Jo també, per mi sí, però vull dir gent de la qual me'n refio. Ho entenc, perquè a vegades... Jo també, jo vaig pensar, mira, jo totes les opinions que em donen penso, sí. Sí, ho entenc perquè de vegades és cert que és més fàcil centrar en un sol personatge. És una novel·la que no té un protagonista clar. No, això també m'ho van dir, qui m'ho va dir? El meu nebot em va dir, no té un protagonista clar, que és el Blai després de molta estona, no té un protagonista. Però això no és ni bo ni dolent, és una característica de la novel·la, no té un protagonista. Saps què és el protagonista d'aquesta novel·la? Les Nogueres de Tremujals. És el lloc. Sí. I Cuba. Jo penso que Cuba i penso que l'esclavitud, el món de l'esclavatge, pren un relleu aquí. Cap a meitat de la novel·la, no? Pren una importància i una significació que a mi m'agrada molt. M'agrada molt, a més saps que m'agrada molt el tema dels indianos. No tothom, Sí, m'agrada molt. I es diuen coses que s'han de dir. I han de ser... S'han de dir. I han de sortir. I han de sortir, sí. I a mi això m'ha semblat molt interessant, valent. Que parlar de valent, els catalans van ser molt molts. Sí, això era el Jordi Pujol, el meu avi va anar a Cuba, no? I tothom sap que els més temuts eren els catalans. Els més temuts eren els catalans, i els mallorquins encara més els de Maó, però vull dir, els catalans hi havia cada negre. Aquí el senyor Marquès de Marianao, Salvador Samà, dígala-na. Cantaven la cançó aquella del fondo d'un barranco, no? Sí, Dios mío, aquesta cançó, Dios mío, haz que sea blanco, aunque sea catalán, també pots veure la positiva perquè realment els catalans treballaven. Tenien botigues, treballaven de sol a sol. Sí, d'això hi ha força escrits que diuen que els mateixos cubans i els mateixos esclaus diuen que els catalans eren els laboriosos, els que treballaven, els responsables... Mira, aprofito per recomanar-te un llibre fantàstic que és sobre la família Bacardí, que són els meus sants, o sigui, si tu dius qui tens ara el santoral, ara, perquè van variant, els meus sants van variant. Tom Helton l'escriptor és Tom Helton i el meu
sant. Ara, la piràmide tinc l'Emili Bacardí. El Facund era el que va fer... Sí. Fidel Castro s'ha portat fatal amb ells, Sí. L'última vegada que vaig anar a Cuba, doncs, estava l'Alambic de Facund Bacardí, que és el que comença amb el rom d'això, i no ho diuen. S'ha portat... Sí, jo sé que no hi ha bona relació entre els... No, però ells van fer l'impossible perquè hi segueix, perquè tots els diners revertissin a l'illa de Cuba i tal. Ara parlem de tu una mica. Jo no sé, com una persona, jo quantes vegades t'he dit aquesta frase, no sé com una persona de la teva vàlua, Francesc, perquè això no li dic a tothom, eso se lo dirà usted a todas, ¿no? Sí. Francesc, com pot ser que una persona, un historiador, un tal, no estigui ensenyant a la universitat? Francesc, és que és veritat, és que això ara gent espectadors diran, és que aquesta està fent la pilota, però quantes vegades t'ho he dit jo tu Sí, això? m'ho has dit moltes vegades, sí. Quantes vegades t'ho he dit, digues la veritat, una persona experta en història, en català, en tot. Circumstàncies laborals no m'han portat cap a la universitat. No t'han portat, però com pot ser... Tot i que m'agradaria, perquè a mi l'ensenyament m'agrada molt. Sí, però un ensenyament a alt nivell, jo crec, no un ensenyament... Sí, al nivell. A més, una de les coses, ja ho saps tu, que m'agrada fer és relacionar-ho tot. Exacte, no, sí, Entrelligar-ho tot. a mi també. Oi? A mi també, per això no parlar. Intentar veure coses que normalment no es poden veure a primera vista. Sí. I això per mi és molt interessant, no? Perquè jo vaig tenir un professor a la facultat que és... D'història? Sí, el professor d'antropologia, el Manuel Delgado. Manuel Delgado, no? Un antropòleg excel·lent que tenia la capacitat de fer-nos veure el que normalment no es pot veure, no? El que està amagat. Sí. I això m'agrada molt. Intentem, com tu saps, m'agrada transmetre-ho també, no? Sí. Tragada, t'encanta transmetre-ho, però jo dic, però com pot ser? No, jo volia elogiar la novel·la perquè realment... Doncs fes-ho, doncs fes-ho. Que no sé, doncs t'ho dic amb tota la sinceritat perquè ja t'ho he comentat abans que... Sí, és una novel·la que flueix, que té una agilitat i explica una història, una trama que se't fa fàcil de seguir, en el meu parer, a mi se'm fa fàcil de seguir perquè et va portant coses, t'aporta informació dels personatges, però també t'aporta informació de l'època, t'aporta informació d'un lloc real, que és Cuba, tot i que hi ha un origen que no és real, no? Tremujals, no... És Catalunya. Sí, però quan travesses l'Atlàntic tens una informació molt interessant i real, i a més el que et comento, que m'ha agradat perquè m'ho he passat bé, he anat llegint i he anat seguint la trama i he dit, ostres, això m'interessa, això que està passant m'interessa. Hi ha un vessant emocional, dels sentiments, de la Susina, del Blai, de la família... De la Britània, la Britània. La Giselle, que és un personatge fabulós. Veus, tu m'ho dius, un personatge, i ningú se m'ha fixat amb la Giselle. Doncs a mi la Giselle em sembla un personatge fabulós, també. Jo també. I és un personatge que realment no sé si va existir la Giselle, però va existir aquest personatge, no? És que és igual, no? És una tipologia, no? Que realment... És una tipologia, sí. Al segle XIX, fàcil d'identificar i molt entranyable, molt necessari. Molt necessària. Sí, i a mi m'agrada molt la Giselle. Doncs és una novel·la que m'agrada molt perquè aquesta munió de personatges que s'entrelacionen entre ells i passen coses, que això és el que a vegades a les novel·les t'ho ha faltat, que passin coses, i aquí passen coses, i avancen, hi ha una progressió discursiva, narrativa, que va avançant, i a mi m'ha agradat molt, i volia fer un elogi de la novel·la perquè des de fa molt temps i crec que ha estat una culminació, un clímax, la clímax més important d'un aprenentatge, Sí, de l'aprenentatge del català, tens raó. Que és escriure una novel·la com aquesta. Jo
agafant el que tu dius una altra vegada, perquè tu i jo ja saps que no acabarem mai, però moltes vegades veig a l'Ateneu, jo t'ho he dit, Francesc, vés a l'Ateneu a donar català, i que t'ho deia jo, perquè jo crec que molta gent, tot allò que diuen, el Baroja diu que no i tal, però sí que hi és el llenguatge allà, no? I a l'Ateneu s'apunta molta gent que no té ni idea del llenguatge. Llavors això, no sé, estan molt constrets, tenen, jo pel meu gust, no tenen, no s'eixamplen. Una de les virtuts del llibre és la riquesa del llenguatge. El llenguatge és molt ric, variat, interessant, genuí, precís, un llenguatge... Sí, i a més un llenguatge que s'adapta a la varietat, tant temporal com... Jo tenia por que no s'entengués bé, i en general s'ha entès perfectament, a mi m'ho diuen, no s'ha entès perfectament, i només gent, que ja et dic que també és de la meva confiança, que em diu, quina quantitat de personatges, quina quantitat de gent. Sí, però bueno, va a gustos, també va a moments que es llegeixes, no? Vull dir que no... No sé si coneixes el director de cinema, el Robert Altman. No. Robert Altman és un director que a les seves pel·lícules hi posava molts personatges que xerraven molt. Doncs m'hi ha recordat una mica, no surten molts personatges, no és que xerrin molt, però que s'interrelacionen entre ells, que xerren, que tenen interès per ells mateixos, no necessiten d'altres per tenir interès. Exacte, sí. Que no són terciaris, no són comparses. Tenen personalitat, tenen un caràcter, sí. Té una significació. I el lèxic també, hi ha moltes expressions que jo algunes les tenia oblidades i quan l'he vist m'ha fet molta il·lusió. Dic, és que segur que això al segle XIX es deia, ho deia la meva àvia. Sí, esclar, perquè que parlàvem, tu deies, la meva àvia que era de Sant Andreu deia això, i jo deia, ostres, el meu oncle, perquè sí, els meus avis que eren tal, i compartíem moltes coses d'aquestes. Jo aquest llenguatge no és només d'Optimot i de Diec, ni res, està fet també amb saborejant els records de la gent que parlava d'una forma diferent al català. S'equivoca qui pensa que a l'Optimot o al diccionari hi trobarà totes les respostes i allò no té vida. No té vida. No. És això. I nosaltres estem també enriquits pels pares, pels avis, per les procedències de cadascú. Exacte. I això és el que jo crec que és el gran repte, és aquest. Tu tens un pòsit molt important a la teva família, molt bo. Sí, molt bo, de català, sí. Molt ric. I aquest pòsit s'afegeix a altres, de literatura... Sí, i de la gent que m'he anat trobant per la vida interessant, no? Tu mateix, doncs el Lluís Potrony també, vull dir que també tenia... Vull dir, gent que realment té un pòsit molt interessant català, sobretot molta gent de Sant Pere de Ribes, molta gent de Reus, de la meva infància, el meu cosí, el Joan Bernis, vull dir, el cosí de la meva mare, que aquest parlava un català deliciós, vull dir-te. Hi ha gent que conserva aquella gràcia, no? Sí. I, bueno, ja està. Hi ha unes expressions, ja dic, que m'han agradat moltíssim. Doncs com me n'alegro, perquè tu sí que realment ets una persona important. La teva opinió saps que és important i que tota la vida t'he anat al darrere, va, Francesc. Sí. Saps que estic molt ocupat, molt atrafegat i no m'he pogut dedicar tant com voldria. Sí, és veritat. La correcció, que no és una paraula que m'agradi gaire, correcció, però d'alguna manera... No, correcció no és una paraula bonica, és l'aportació, potser. Sí, l'aportació. A mi m'agrada molt. Sí. M'agrada molt. Sí. Perquè t'hauries de dedicar. Hi ha un contingut humà que no s'ha d'oblidar, que és molt important. Sí. La persona que escriu et vol dir alguna cosa, vol aportar alguna cosa i l'has de respectar. S'ha de ser molt prudent, s'ha de ser molt tolerant, s'ha de ser molt reflexiu, s'ha de ser molt flexible. Veus, t'agrada el vídeo del Ramon R, no? Sí. És una persona molt tolerant. Sí, ho vaig veure, em va agradar moltíssim. Va agradar molt, sí. Molt respectuosa, no? I molt respecte de cara a la persona, sí. a l'escriptor. De no voler fer tot un patró igual. Què estem fent llavors? Estem fent robots? No, sí, estem fent robots. L'ofici d'anar
ha d'anar de la mà de la passió, si no... Exacte, Sí, no, jo també ho crec, no jo també ho serveix. crec. Doncs Francesc, no et puc ni dir que contenta que estic, que hagis acceptat Jo, i pogut venir, que m'hagis perquè estàs molt convidat. atrapagat. Sí, que m'hagis No, convidat. de veritat, t'ho dic, en aquest cas és que t'ho dic... Ja ho sé, sí. Vull dir que és veritat. Moltes gràcies. No, Convidar-me. ja ho saps. Sí, i ja m'agrada molt, t'ho dic de debò. Sí. A més, quan la llegia, li anava dient a la meva dona, hòstia, això està molt bé, explica-m'ho això. Perquè, bueno, per això que et comentava, no? Perquè jo crec que el procés que has passat Sí, és boníssim. sí? Mira que bé, no? És molt bo perquè jo dic, jo no recordo al principi quan te'n recordes quan ens correm. Sí. Això perquè poses, la que té de la buidor expressiva, no? Deies, Sí, deies, això és típic teu, que només Sí. és típic teu i perquè i això, tot això sobra. Exacte. Jo deia, però i la meva música? amb 10 línies posaves una cosa i dic, això potser... Ara t'enviaré Amb força, algun capítol de la novel·la que estic escrivint, això està bueno, és igual. T'enviaré algun capítol i ja ho veuràs, és Sí. petitíssim. És petitíssim. Que un dia I he vols fer descobert això. un relat breu i et vols adornar, perquè ja fas el que vols. Exacte, sí. Però Però per començar per la... Sí. jo penso que sí. Sí. Jo penso Jo me'n recordo que vaig estar molt de temps escrivint a La Vanguardia, el que em semblava, vull Sí, dir, escrivia a La sí. Vanguardia, després no em contestava ningú ni em feia cas, però jo, sí, escrivia a La Vanguardia i deia... Perquè has de tenir l'objectiu clar de què vols dir, com ho vols dir, a qui li estàs dient, i això s'aprèn No, escrivint. però serveix escrivint, i el que tu deies, economitzar les paraules. Economitzar, i després jo també sóc portadora d'una idea teva que és fora gerundis. Sí. I quan som a classe em diuen ja ve un gerundi, la Mercè... És veritat, el català no té gerundi, no És utilitzem molt el gerundi, és molt castellà el gerundi, era molt més anglès. Tot això no No, és genuí, és poc. no és genuí, no és poc català, natural, és llavors poc veus que natural. està com importat, no? Però Sí, importat sí. sense necessitat. Sense necessitat. I també, a part de tot, ara què et penses de la nova gramàtica? Perquè jo la nova gramàtica, això de porto 3 dies esperant, això ho trobo horrorós. Han obert la porta A massa coses, coses Jo no. que jo no faré servir. No, jo no, però estàs obrint la porta que entri, Ah, jo el porto. el porto tampoc no m'agrada Oh, gens, el porto no Però si és, però je porte, perquè jo ho dic en francès, que jo dic al capdavall és una llengua francesa, diguem-ho en francès, a veure. Je porte 3 jours, que el portes aquí a l'esquena. Això és castellà, és diferent. Fa 10 anys que treballo, porto 10 anys, no els portes els... Fa 10 anys que treballo. Sí, fa 10 anys que treballo. Oi, com t'enyoro, Francesc, Sí, com amb això ja t'enyoro. estaria molt d'acord, Com perquè- t'enyoro, Francesc, Sí. per poder parlar amb tu de... Com t'enyoro. A veure si... Déjalo todo y vente conmigo. Bueno, Molt bé. molt bé. I de què va la novel·la? La novel·la aquesta és la Regina Celis, Sí, me'n te recordo, recordes? sí, i tant. Perquè jo me'n vaig anar I cap a tant. aquesta, Sí. amb la Susina, que era l'àvia, em vaig anar cap al darrere, llavors El començament de Regina Celis era molt potent. era molt potent. Ara és aquell començament. Sí. Al Ramon li encanta aquell començament. És que Hòstia, és quin potentíssim, començament. Aquest començament, si ho vas sentir, que és les Nogueres de Tramujals, Sí. aquest va ser copiat del Padrino, que vaig anar a una casa, Sí. una classe al Melcior Comas, i deia, el Padrino fa aquella boda siciliana, Sí. i llavors van apareixent els personatges. Jo pensava, clar, i els meus personatges de l'Havana, no els que vindran, perquè jo pensava posar molts personatges, però si més no, el lloc sí que el tinc amb el rumiatge. Sí. La romeria tinc el lloc de la meva novel·la, és que vinguin, i tot això. Està bé Francesc, perquè, sense ser una novel·la costumista, que No, ho és, no ho és. Hi ha qui m'ha dit que era una novel·la costumista. crec que no. No. jo crec que no, Que va. però hi ha Ja, sí, clar, esquitxos, no? Hi ha esquitxos. de dir. Però també és costumista el Padrino, llavors, del Marlon Brando. No, però per això t'he dit fan que tota la boda l'esquitxos que està molt siciliana. bé,
i de sí. Però et dic, jo t'ho dic amb tota la sinceritat, me l'he llegit. Doncs això sí que jo sé que tu no dius per dir... No, ja ens coneixem. Ja t'ho he dit, vull dir que... Doncs això sí que per mi és una bocanada de aire fresco, perquè molt important. També he vist el vídeo que has fet, que no t'he pogut posar cap comentari a l'Amazon perquè no em deixa. Em diu que he de gastar diners en... Amazon, perquè no deu ser... No compro mai per Amazon. No compres mai per Amazon. Ja Si coneixes algú que... No, amb la Mònica ja hem dit, quan hagin de comprar alguna cosa ho comprem per Amazon i així. No, però si tens algun company que dius tu compres per Amazon... Doncs em deixa... Sí, ja està. Ja ho he vist. Sí. I bé, jo crec que l'edat que fas en favor de l'autoedició està bé. Hombre, tu, és que és un morro la cosa dels premis. Has vist l'últim que he fet de l'autoedició? Del premi, que no em van donar? No, això del premi aquest no l'he vist. Doncs és una que he fet jo sola. Explico per què no em van donar. Expliques això de l'Amazon, que expliques, no? Està molt bé. Sí, aquest ho van fer aquí. Aquest m'agrada molt. Sí, de l'Amazon. Tens raó. La dona del meu germà, crec que ja t'ho vaig comentar, treballa en una editorial, treballava a Random Mondadori i ara em sembla que és tot... No, treballava a Grijalbo, bueno, igual. Tot s'ho engloba. I tot s'ho menja en Planeta i Plaza. Plaza, sí. Tot s'ho menja en Planeta i Plaza. Tot. I llavors saps què passa? Que ja no tens allò que es diu en català tan encertadament, tens el cul llogat. Sí. Les editorials tenen el cul llogat, ja està. Sí. No poden tenir els seus criteris ni tenen el cul llogat, ja està. És així. Sí. I potser ens farien... Això no ens agrada, això ho has de canviar... Doncs molt bé, ja està. Doncs aquesta persona, per favor, que el mirin bé, perquè si algú necessita preguntar un dubte sobre català, sobre història, sobre relacionar coses, doncs el Francesc Carnisser, de veritat, no és perquè sigui amic meu i un dels meus sants. Estàs dintre del meu santoral i tu saps que t'ho he dit moltes vegades. Però de veritat, vull dir que és un puntazo. Molt bé. Molt bé. Vols anar a prendre alguna cosa? Sí, el convido. sí.